El nou curs ha començat ple d'incertesa. L'estiu ha passat, però la pandèmia del Covid-19 i les conseqüències socials i econòmiques no. Des d'Igualada Som hi estem convençuts que sortirem més forts d'aquesta crisi si som capaços d'afrontar les tres grans transicions que hi ha en marxa a nivell global: la digital, la climàtica i la feminista. La digitalització ha de servir per reforçar l'activitat econòmica que tenim més a prop, comerços i empreses, i no per perdre-la. La climàtica, a més de construir un planeta més sostenible, també ens ha de permetre fer una reconversió verda de la nostra economia que generi més feina. I la feminista ha de servir per posar el feminisme al centre. No pot ser que aquesta crisi, com ha passat en totes les crisis que ha viscut Igualada fins ara, la tornin a pagar les dones. Cal treballar per erradicar la desigualtat entre dones i homes i lluitar per una cohesió en tots els àmbits. Amb aquests objectius engeguem el nou curs, presentarem projectes, presentarem propostes per tal de fer-les realitat a Igualada, treballant amb esperança al servei d'Igualada i la seva gent.